Últimament, quan em demanen per xerrar d'aquest tema, que cada cop m'ho estan demanant més, en aquests últims 2 mesos, em truquen i em diuen: senyor Anglada, ens voldria venir a parlar de les relacions internacionals de la Catalunya independent? I jo els contesto: de les relacions internacionals de Catalunya, sí. Independent, veurà vostè, si no fem relacions internacionals fins que serà Catalunya independent, no arribarà mai a 0. És a dir, Catalunya ha de tenir relacions internacionals sempre, sempre. De fet, durant la dictadura, els exiliats tenien una activa política exterior. I en segons quins moments des de l'interior també. És a dir, sempre Catalunya, que és una nació sense estat europea, però una nació vella, antiga i molt coneguda i reconeguda, Catalunya necessita, per viure, per respirar, tenir relacions internacionals sempre. Per tant, no els vinc a parlar de les relacions internacionals de la Catalunya independent. Els parlaré de les relacions internacionals de Catalunya, ara, i del que no hem fet en el passat que també havíem d'haver fet. És a dir, relacions internacionals Catalunya n'ha de tenir sempre. Sempre. I vostès diran: i per què són tan importants les relacions internacionals? Per què se n'ha de tenir sempre? Una nació, un país, un poble com el català ha de tenir relacions internacionals en tot moment i en tot cas. Què vol dir relacions internacionals? Vol dir tenir amics. La base de les relacions internacionals és tenir amics, igual que la base de les relacions personals és tenir amics. Amics és el que ens obre les relacions. Tenir amics. Aquesta és la clau. I si no tenim amics, no serem mai independents. És una cosa que fiquin-s'ho al cap. Si no hi ha amics, no hi ha independència. Quan el president Mas diu, ens fa falta ser democràtics per poder tirar endavant cap a un estat propi, que és el que diu ell, ens fa falta ser democràtics, ens fa falta ser pacífics i ens fa falta tenir majories suficients. I jo hi afegiria: i amics. I amics. Això ell no ho diu, però fan falta tenir amics. No n'hi ha prou amb les altres coses. Les altres coses són totalment imprescindibles. Si no s'és democràtic, pacífic i amb majories suficients, no hi ha perspectiva futura d'un estat propi o d'independència, no n'hi ha. Però no és suficient. Pots tenir aquestes 3 coses i si no tens amics, no hi arribes. Sempre poso un exemple, perquè la gent et mira i diu: per què m'he de creure el que diu? Escolti, pensin en el poble kurd, els que viuen al Kurdistan. Són 45 milions. A Catalunya som 7 milions i mig. Ells són 45 milions. Un poble homogeni, religió musulmana, tots parlen la llengua kurda. És un poble que té una unitat, tenen una continuïtat geogràfica, encara que estan partits per les fronteres postcolonials, estan partits bàsicament entre 3 països, però ells tenen continuïtat geogràfica. Ells són 45 milions, tenen grans majories, és un poble pacífic, els kurds és un poble... És a dir, el problema dels kurds és que no tenen amics, o no n'han tingut quan calia tenir-los. I llavors un pregunta: i quins amics tenim? Perquè bàsicament per això m'han convidat avui a parlar aquí. Relacions internacionals, i quins amics tenim, perquè seria molt injust si digués que mai que Catalunya no ha tingut una política internacional activa. L'ha tingut en segons quins períodes més que en altres, però l'ha tingut. L'exili va fer moltes coses, l'exili va ser actiu. I en el present, esclar, els amics generalment, jo, amb tota llibertat, perquè ja dic, em represento a mi mateix, ara els explicaré quins són els més amics que tenim i els potencials i els que hem de consolidar, però segons qui, si té posicions de govern, no pot parlar com parlo jo. Deixi'm-los dir que en el passat hi ha hagut 2 presidències de la Generalitat que han fet força en política exterior, força, encara que no hem tingut mai un conseller d'Afers Exteriors, però sí que hi ha hagut 2 presidents que van ser el president Jordi Pujol i el president Pasqual Maragall, que sí que van fer política exterior. I la van fer amb una certa coherència. Jordi Pujol va crear els 4 motors per a Europa,
que Catalunya n'era un i després saben vostès que els altres eren regions de 3 països, França, Alemanya i Itàlia. Rhône-Alpes, Baden-Württemberg i Llombardia. O sigui que Pujol sabia ben bé que la Unió Europea tenia 3 puntals i els continua tenint. La Gran Bretanya sempre ha tingut un peu a fora de la Unió Europea. Per tant, els puntals són França i Alemanya i Itàlia. Anava molt ben encaminat i va afegir Catalunya, va dir 4 motors per Europa i comencem a circular per aquests 4 i comencem a remenar l'olla i a fer-nos conèixer al costat d'aquests 4. Va ser una labor bona i Catalunya es va ser coneguda en aquella època, als anys 90, especialment a l'última meitat dels 80 i els 90 era un model d'autogovern d'una nació dins d'un estat més gran, una nació sense estat però amb autogovern. Era un model d'autonomia, diguem-ho així, que era el que es podia ser model en aquell moment internacionalment. Però se'n va parlar, vam ser coneguts i vam ser reconeguts. El president Maragall es va ficar l'objectiu al cap de crear la regió, com recordaran, transfronterera, la regió del migdia Pirineu francès, el Llenguadoc i la Corona d'Aragó, per dir-ho així, i els països integrants del que havia estat la Corona d'Aragó. I això tenia una bona finalitat, que era la d'aquesta pedra a la sabata, que és França. La pedra a la sabata, crear un clima d'amistat, crear un clima de proximitat, crear un clima de molta gent, de confiança i de continuïtat geogràfica. Maragall va fer-ho bé, Pujol també ho va fer. Tots dos van. Eren polítiques diferents, eren amb el focus posat en llocs diferents però amb una intencionalitat semblant. I Maragall va proposar, com vostès recordaran, i fins i tot que se n'hi digués Canigó, d'aquesta regió, Canigó, perquè els francesos sempre posen nom de muntanyes i rius a tots els seus departaments. Canigó, és a dir, buscar la proximitat francesa, buscar la continuïtat francesa. Durant aquest període, i és l'altre aspecte, és la imatge. S'han fet amics a Europa i sobretot en aquest últim període de l'últim tripartit i ara l'època Mas, el que hi ha hagut és una magnífica injecció de bona imatge de Catalunya. Bona imatge. Això no garanteix amics, però és com sembrar el camp. És a dir, els amics sorgeixen molt més fàcilment quan hi ha una bona imatge, quan hi ha un pòsit de bona imatge del país. I aquí hi ha hagut uns fets que jo vull recordar, que són els dos, l'Arenys de Munt decideix i el Barcelona decideix. És el primer i l'últim, no vull desmereixer els del mig, però jo dic els que van tenir repercussió internacional. Els que van tenir repercussió van ser el primer i l'últim, i en van tenir. Van saltar les pàgines interiors dels diaris, però van saltar-hi. O sigui que el referèndum d'Arenys de Munt tant estava al Frankfurter Allgemeine com estava al Financial Times. I a més hi estava amb un perfil bo. És a dir, aquest tipus de coses, això són pacífiques i democràtiques. I per tant, projecten una magnífica imatge. Igual que la va projectar l'últim, el de Barcelona, perquè són els que van atreure més l'atenció de la premsa internacional. És a dir, tots els altres que he dit, el valor el tenien tots igual, però són els que més van destacar. Això va ser benèfic. I l'altre gran fet benèfic d'aquesta segona etapa del tripartit va ser la prohibició de les curses de braus. La prohibició de les curses de braus va ser la notícia més bondadosa que ha produït Catalunya dels últims, 15 anys, fins a la diada de l'altre dia. Fins a la diada. La més bondadosa va ser prohibir les curses de braus. Jo era a Berlín, llavors, i vaig estar comprovant totes les cadenes de 24 hores a les quals jo tenia accés, que eren gairebé totes, fins i tot la xinesa. Totes obrien amb la prohibició de les curses de braus. Totes les cadenes de 24 hores que jo tenia accés, que eren pràcticament totes les que més o menys es coneixen. Totes obrien amb això. Per tant, aquí, ara a vegades, aquestes coses s'han de recordar, perquè fan el pòsit. I quan ara diuen no, però és que la premsa anglosaxona ens està tractant millor que la premsa francesa, segur que hi ha molts motius, segur que n'hi ha molts, però un d'ells és que es va prohibir les curses de braus i això a tot el món anglosaxó crea una gran simpatia. Jo me'n recordaré sempre quan tenia 12 anys, la primera vegada que vaig anar a Londres. Al metro de Londres ja hi havia anuncis d'una associació contra el bullfighting.
un gran punt d'imatge el que va tenir Catalunya amb això. I l'altre gran punt, ja saltem a l'11, fa 2 mesos i escaig, l'11 de setembre, que una manifestació d'aquest calibre a Europa, democràtica i pacífica. Per tant, bona imatge, jo diria que molt bona imatge, la de Catalunya en aquests moments, i una feina més o menys continuada, però no potser prou intensa, respecte a la creació, a la consolidació d'amics. Els amics. Les relacions exteriors de Catalunya no depenen, no haurien de dependre de qui és del govern. Les relacions exteriors, igual com es va fer a l'època de l'exili, igual que van fer Pujol i Maragall, és a dir, el que hi ha d'haver és continuïtat. És l'única manera que això funciona. Hi ha d'haver continuïtat, s'ha d'acumular. Ja es veu, si es tracta de fer amics, es tracta de conservar els amics i es tracta de consolidar els amics. Per tant, no es pot anar canviant això cada 4 anys. Això s'ha de fer d'una manera continuada. Veig que en la campanya electoral es discuteix molt, hi ha una gran esgrima espectacular sobre el tema de la Unió Europea. Seran independents i quedaran fora de la Unió Europea. Escolti, això, a veure, és molt fàcil d'explicar. Els tractats, la Convenció de Viena diu que un succeeix en els tractats, els països successors, que serien 2, seria el que quedaria d'Espanya i Catalunya, o sigui, són 2 els successors, doncs són hereus en els tractats firmats per l'estat matriu. Per tant, això va passar entre txecs i eslovacs. Txecs i eslovacs, doncs van. Ara bé, en els que hi ha hagut, en els que són tractats internacionals constitutius d'una organització, una cosa és el tractat, per exemple, de no proliferació nuclear. Doncs el tractat de no proliferació nuclear, doncs tu l'has subscrit l'estat matriu, doncs els 2 que surten, encara que un sigui més gran que l'altre, però són 2, doncs els 2 són hereus en aquell tractat. Per tant, es considera automàticament que formen part del tractat de no proliferació. El problema, això, és quan aquests tractats són constitutius d'una organització. Perquè ens entenguem, el tractat de Schengen, que és el que dona llibertat de moviment de persones, no és constitutiu de cap organització. És un tractat internacional que està subscrit per països que formen part de la Unió Europea i d'altres que no en formen part. Per tant, Catalunya seria hereva del tractat de Schengen, això no hi ha cap dubte d'això, no hi ha ningú dubte d'això. Per tant, hi hauria llibertat. En canvi, no n'hi hauria. Hi hauria en el tractat de no proliferació nuclear i en altres. En la majoria hi ha successió immediata. No n'hi haurien els constitutius. Constitutius vol dir, doncs, el tractat de la Constitució de Nacions Unides, allà ha de ser acceptat per unanimitat del Consell de Seguretat, no de l'Assemblea, sinó del Consell de Seguretat. Saben que, per tant, dels que 5 que tenen dret a veto, si n'hi ha un que et veta, doncs no entres, que és el que li passa a l'estat palestí, o futur estat palestí, que no entra perquè no passa la criba del Consell de Seguretat. I això ningú en parla ara, perquè es dona per sobreentès que no hi hauria d'haver cap problema amb Catalunya perquè Espanya no té dret de veto en el Consell de Seguretat, per tant, això ni se'n parla. A la Unió Europea són tractats constitutius. Parlo del de Roma, el de Maastricht i el de Lisboa, els que són del cos constitutiu de la Unió Europea, que no tots ho són, però hi ha alguns tractats que sí. I aquests que són constitutius d'una organització, aquests sí que s'ha de regir, no és automàtic, i llavors s'ha de regir segons les normes. Les normes de la Unió Europea no preveuen l'ampliació interna, no ho preveuen, no en parla, no hi ha res escrit. Per tant, no sabem, és un interrogant. És clar que és un interrogant. Què volem? Un camí cap a l'estat propi planer, amb baixada com un tobogan i amb una alfombra a la riba baix? No, no vagis això. Hi ha alguns riscos, hi ha dificultats, però no hi ha murs. Senzillament no hi ha murs. Senzillament que no és automàtica, per tant, s'ha de renegociar. Hi ha arguments jurídics que s'ha de renegociar amb la Unió Europea, la forma de... Per cert, Espanya també hauria de renegociar la seva pertinença, que no ho diu ningú. També l'haurien de renegociar, perquè tindrien menys població, tindrien dret a menys eurodiputats, aquí el dret de vot, saben que hi ha uns barems per votar, que va haver el Tractat de Niça i després s'han reformat el Tractat de Lisboa, aquests barems canvien amb la població, és a dir, que tot això s'ha de renegociar. Un informe que val la pena que si el poden consultar a la web del Parlament Britànic, no del Parlament escocès.
Van encarregar un informe a veure què passava amb la Unió Europea. I l'informe del Parlament britànic diu que en les circumstàncies que hi ha d'acord amb la celebració del referèndum, el més lògic és que hi hagi un acord per evitar la sortida i tornada a entrar. És a dir, que hi hagi un acord entre Londres i Edimburg per preveure, per tant, que això és el lògic. El lògic és que cap ciutadà europeu sigui desprovist dels drets als quals ja té adquirits. Els drets que ja té adquirits, els drets fonamentals europeus, dels quals tots els que estem aquí som titulars. Per tant, tot això és molt complex, és una cosa que s'ha de simplement renegociar l'entrada. Per tant, aquí el problema és senzillament o bé arribes a un acord amb l'altra part de l'estat matriu, que vol dir Madrid, o bé tens amics. Perquè l'altra part de l'estat matriu, Madrid no és Londres. Vostè no és Londres, no ho és. No perdem el son amb això, no són Londres. Per tant, aquí pot haver-hi problemes, però depèn de quina és la posició de força que té el govern espanyol a dins d'Europa i quins són els nostres amics. Depèn d'això, depèn d'aquesta correlació. Les coses es guanyen, és a dir, les coses no cauen del cel. I això ho saben vostès segurament, els que són de més edat que jo, millor que jo. És a dir, que les coses es guanyen. I per tant, tot això s'ha de guanyar, s'ha de fer, s'ha de consolidar els amics, s'ha de consolidar aquestes garanties. Per tant, aquí el que interessa és tenir dos grans amics, que són alemanys i francesos, els governs d'aquests països. Aquests són els grans amics. És evident que a part de França i Alemanya també és molt interessant tenir una bona amistat, jo diria una bona caixa de ressonància en el món anglosaxó. Més que no són decisius, en els temes europeus no són decisius. Parlo dels britànics, no són decisius. Però tenen una bona caixa de ressonància mediàtica. És a dir, va molt bé que parlin, a més tenen bons mitjans de comunicació, tenen els millors mitjans de comunicació i a més, curiós, en aquest cas, Catalunya ha treballat, ve de lluny això també, ve de lluny. Ha treballat algun escenari londinenc important, com la London School of Economics, que saben que a la London School han passat tots els polítics importants catalans, han passat per allà. Hi ha alguns historiadors que són molt amics de Catalunya, com és el Paul Preston, que parla el català, podria fer aquesta conferència que estic fent jo en català, el Paul Preston, que és professor de la London School, és a dir, que hi ha una base important. A part que els anglesos, aquesta caixa de ressonància, sempre han tingut consciència d'amistat i de traïdoria amb Catalunya, és a dir, han tingut la consciència, la doble. Saben que els hi toca ser amic dels catalans. Per tant, la gent té memòria. Els britànics tenen memòria, i llibres publicats, ja saben vostè, el cas dels catalans, tenen un pòsit, i a més els hi hem donat, des de la Guerra Civil, elements suficients per tenir un prestigi. No s'oblidin mai de l'homenatge a Catalunya del George Orwell, que diu, és un dels llibres més llegits arreu del món amb el nom de Catalunya a la portada. I encara que és en un context bèl·lic, i en un context fins i tot de guerra civil dins de l'esquerra, dels fets del 37, és a dir, que encara que és un llibre, diguem, molt amb un marc bèl·lic, és un llibre benèfic per Catalunya. És un llibre en el que Catalunya hi surt bé. I és un llibre que ha llegit les esquerres de tot el planeta, d'una certa edat. Per tant, és un llibre benèfic. Dic això perquè al món anglosaxó hi ha hagut moltes capes, una sobre l'altra, que són bones. Per tant, no hem d'estranyar de res que els diaris ara, els diaris britànics, no ens parlin bé, excepte la revista The Economist, que tenen un problema, crec, amb el corresponsal a Madrid, o l'han tingut en el passat. En tot cas, la qüestió és que, amb aquesta excepció, dona gust veure com parlen de Catalunya al Financial Times. Dona gust llegir com parlen de Catalunya al Telegraph o com parlen de Catalunya al Guardian. És a dir, que aquestes coses, amb això tenim bona imatge, però aquests no són els decisius. Els decisius són Alemanya i França. Aquests sí que són els decisius pel futur europeu. I amb Alemanya també hi ha hagut un canvi interessant. Amb Alemanya, un canvi interessant polític, i suposo que alguna cosa es deu estar movent. Em consta que la Generalitat aquests últims mesos, en el pla dels mitjans de comunicació, s'està movent molt i s'està movent bé en el tema de la comunicació amb els mitjans internacionals.
tant alguns dels que estan a Madrid com millor a vegades directament amb les redaccions. Molt sovint és més interessant i més positiu que escriu sobre Catalunya la gent que es convida, que venen des de la redacció, des de Frankfurt o des de Múnich o des d'Hamburg, que no els que venen des de Madrid, perquè els corresponsals de Madrid estan molt, com ho diria jo, deformats, podem dir, o conformats. Però en canvi els alemanys el que sí entenen perfectament, és el tema del dèficit fiscal. És a dir, no cal explicar-los, els dones només 3 indicacions i ells et segueixen el discurs. I et fan preguntes, coneixen perfectament de què va això. Coneixen perfectament, i es fan creus. Quan es fan idea de les xifres d'aquí, es queden bocabadats. Com ha pogut ser que això pogués durar tants anys? És a dir, ells ho entenen perfectament. Són els que millor ho entenen a Europa. Perdoni, els britànics també ho entenen, però miren cap a l'altra banda. Entre altres coses perquè els britànics a més tenen el tema d'Escòcia i a més no estan molt interessats en entrar, però també t'entenen. En canvi, amb els francesos i els italians sí que passa que els costa que t'entenguin, que entenguin els conceptes de les transferències entre comunitats. Costa que entenguin això. Els alemanys no. Per tant, Alemanya deu estar funcionant bé i aquest ha de ser un gran amic de Catalunya, ha de ser-ho, consolidat com a tal, però ha de ser un gran amic de Catalunya dins de la Unió Europea. Perquè si vostès fan una enquesta i pregunten a tots els països que es van ser independents entre els anys 90, 91, 93, que va ser el de Txèquia i Eslovàquia, preguntin qui els va reconèixer primer, veuran que tots li diran que va ser Alemanya. I ara ja arribem al tema culminant, que és el tema francès. Aquí he dit abans, els he dit que el tema francès hi han fet molt esforç, hi han fet molts esforços, tant Jordi Pujol com Pasqual Maragall, però el tema francès és més complicat. Però França, quan veu continuïtat territorial, la veu com la veien Mazzarino i Richelieu, que veien l'imperi de Carlemany i deien nosaltres arribem fins al Rin, i pel sud fins a la marca hispànica, que resulta que érem nosaltres, la marca hispànica. Per tant, ells tenen una visió que històricament això forma part del continu francès. En tot cas, el que els vull marcar és que continuïtat territorial. La Bèlgica del Sud. Això ho hem de tenir present. Si no, no farem res. No farem res en França. Això ho hem de tenir present. La Bèlgica del Sud. L'intercanvi. Maragall. El Teatre de l'Arxipèlag a Perpinyà. Això, subtítols en francès a Girona, temporada alta. També n'hi ha en català al Teatre de l'Arxipèlag, però això, continuïtat, amistat, bona disposició. És a dir, França ha de veure que realment Catalunya pot ser la Bèlgica del Sud. És a dir, a França li interessa. A França, pensin una cosa, i amb això és molt cru, però s'ha de dir en algun moment, als estats l'amistat es construeix sobre una bona imatge i sobre una bona disposició històrica, però es consolida amb l'interès. Es consolida amb l'interès. I, per tant, l'interès. L'interès vol dir portar l'aigua del Roine a Catalunya. Això és consolidar amb l'interès. Això és consolidar amb l'interès. Això, cosa que, per cert, Madrid, com saben, ho ha evitat sempre, ha dit que no, perquè, evidentment, això vol dir acostar-nos a França, això és així. Vol dir acostar-nos. I per tenir França amic, ens hem d'acostar a França, perquè estem al costat. Perquè estem al costat. I perquè, a més, és una necessitat de sentit comú. És a dir, ja estem prou acostats a Espanya, prou i prou. Però vull dir molt, estem molt acostats. Per tant, s'ha de compensar, s'ha d'equilibrar. Catalunya té una assignatura pendent que és acostar-se a França. Catalunya vol tirar endavant, ha de saber pensar com Bèlgica. I, en canvi, té una bona relació, sempre i quan actua sabent que Bèlgica està, diguem, sota l'ala francesa, al nord. Nosaltres hem de saber que per prosperar hem de tenir uns bons amics a Berlín, molt bons amics a Berlín que ens avalin, i hem d'estar també sota l'ala francesa. Que França tingui un interès, que tingui un interès. Això és l'únic que pot fer vèncer les pressions espanyoles, l'interès en tenir una Bèlgica al sud. Si no, escoltin, això no és fàcil, això, que el projecte aquest de l'estat propi està ple de dificultats.
I aquestes dificultats no són insuperables. Això és el que els vull fer entendre aquesta nit. No són insuperables, però s'han de treballar. S'han de treballar amb una certa estratègia, no amb continuïtat, uns governs darrere els altres. La política exterior és una cosa de tots i és una cosa per molt de temps. És a dir, és una cosa que s'ha de fer amb continuïtat i amb consens, I s'ha de pensar en el món empresarial, s'ha de pensar en el món institucional, en el món universitari, s'ha de pensar globalment, amb consens es fan les polítiques exteriors. I també es fan culturalment. Això ho tenim un bon braç que a més funciona bé, que és l'Institut Ramon Llull, i fa molts anys que funciona bé. Sàpiguen que amb això d'Europa hi ha vies. La imaginació europea, ho dic per la seva confiança, és complicat, però hi ha un bon pòsit, hi ha una bona imatge, aquestes coses són importants, i ara falta l'acció més de consolidació, de precipitació. Això és el que fa falta. Però sàpiguen que amb això d'Europa, els europeus, sobretot tot l'estament de funcionaris de Brussel·les, tenen una gran imaginació jurídica. Jo diria que una imaginació jurídica colossal. Colossal, de colors. Són capaços, qui tingui algun mínim dubte sobre la capacitat d'imaginació europea per resoldre les coses més, a primera vista, irresolubles, pensin en Kosovo, amb l'oposició de 5 països, que per cert, a part d'Espanya, els altres 4 no tenen res a veure amb el tema de Catalunya. Imaginació, a Europa n'hi ha. Amb 5 en contra, Kosovo és un protectorat europeu. Que sembla gros, això? Amb 5 països en contra, és un protectorat europeu, que és el que és a la pràctica. I és més, el que han aconseguit aquests colossalment genis de Brussel·les, genis jurídics, el que han aconseguit és que Espanya, Romania, aquests 5 que els he dit, no reconeixen Kosovo però paguen. I no em diran que això no és colossal. Paguen. I no reconeixen. Espanya no reconeix Kosovo, però ajuda a pagar tot el que hi té la Unió Europea allà. Serveis jurídics, serveis de policia, tot això també ho paga Espanya. Llavors, què estem dient aquí? És a dir, a veure, per tant, amics i confiança en els serveis jurídics de Brussel·les. El Club de Berlín va presentar el mes d'octubre, cap al 20 d'octubre, van presentar a Varsòvia les seves conclusions. És una proposta. Saben que ara els alemanys volen obrir els tractats, això ho han llegit vostès als diaris, per poder fer la unió bancària. La unió bancària requereix, reformar els tractats. Unió bancària i control pressupostari. Per això s'han de canviar els tractats. I els alemanys diuen, home, els del Club de Berlín diuen, escolta, aprofitem i reduïm que no hi hagi una comissió, un comissari per cada país. Aquest és el motiu pel qual el club dels 11 aquests, el Club de Berlín, no hi ha tots els països petits d'Europa de l'est, no hi són, perquè és clar, vol dir que aquests demanen que els hi treguin el comissari. És a dir, que la Comissió Europea sigui un govern federal, amb un president de la comissió elegit per sufragi universal. O sigui, que hi hagi un govern federal. Que es donin més poders al Parlament Europeu. I després hi ha les dues coses claus. Ja veuran, pel Süddeutsche Zeitung. Diuen, els del Club de Berlín diuen política exterior i política de defensa fins ara són inexistents a Europa, no existeixen com a polítiques comunes. Per què no existeixen? Perquè es requereix per gairebé tot la unanimitat. I com que la unanimitat havent els britànics és impossible, doncs no hi ha unanimitat, no hi ha política exterior, no hi ha política de defensa. Llavors, diu el Club de Berlín, això ho diu el Club de Berlín, suprimim la unanimitat, que hi hagi unes majories, com en altres coses, que hi hagi una minoria de bloqueig, no vol dir que no es pugui bloquejar una cosa, però no pugui fer pas un país, sinó que hagin de fer-ho 4 o 5, que hagin de sumar un tant per cent, és a dir, pot haver-hi una minoria de bloqueig, i per tant vol dir que hi ha d'haver majories qualificades, no majories simples. Però així sí que es pot fer una política exterior i de defensa. El diari aquest alemany que els deia comença a pensar i diuen ells, escolti, aquests problemes que podem tenir o tindrem amb Escòcia, concretament ells la llista començava per Catalunya, Escòcia, Flandes i el Tirol del Sud. Era la llista dels alemanys, eren aquestes 4. Diuen, aquestes 4 podríem trobar una manera, amb una política exterior comuna, els nous països que vinguin, per ampliació interna, haurien de tenir compartir la política exterior de defensa parcial o totalment amb Brussel·les. Amb Brussel·les. Ells suggereixen una idea, que és una idea nova, i per això jo els explico, perquè és una idea molt interessant,
especialment en defensa, molt interessant, en el qual un país com aquest, per aquest ordre que deia, perquè és l'ordre demogràfic, aquest ordre que a Catalunya és el que té més població, és el més gran, Escòcia és el segon, Flandes és el tercer i Tirol del Sud és el quart. Un alemany sempre l'ordre respon a alguna cosa i en aquest cas respon a la demografia, encara que no t'ho diguin, és l'ordre demogràfic. I resulta que en aquests quatre, diu, els quatre podrien tenir una dependència directa amb Brussel·les en política exterior i de defensa. Home, és un tema molt interessant aquest, perquè diu, com que el Club dels 11 està posant una perspectiva federal d'Europa, d'uns Estats Units d'Europa, a la llarga tots hauran de cedir la política exterior a Brussel·les. Bé, és una idea que a més lliga molt bé amb la poca gana que jo he vist que hi ha a les enquestes de que Catalunya tingui un exèrcit. Quan es pregunta a la gent que Catalunya tingui un exèrcit, tothom mira cap a una altra banda. Però si s'obre la via en el Club de Berlín, que hi són els grans, els anglesos no hi són, això del Club de Berlín ja els diu que no, tenen un peu a fora, els anglesos no hi són. Però França i Alemanya sí que hi són. Els francesos no hi volien ser-hi, a principi. O sigui, això és una iniciativa alemanya i els francesos al final hi han entrat. Hi van entrar ja fa temps i també han compartit les conclusions. Per tant, es camina en aquesta direcció. Hi ha una certa pressa a modificar els tractats pel motiu econòmic que els he dit. Hi ha un calendari que és 2013-2014 per canviar els tractats i hi ha gent que està suggerint que ja que en aquesta modificació es vol impulsar la política de defensa traient les unanimitats i la d'exterior, que ja es doni exemple i que les primeres incorporacions que hi hagi que ja siguin amb la política exterior i política de defensa centrals. Això és molt important, perquè això obre la via a una pertinença diferent a la Unió Europea, més federal. I és evident que això per a Catalunya pot ser enormement interessant. Els Estats Units no serà un problema per a Catalunya, no ho serà. I el Mediterrani el tenim molt descuidat com a conjunt. Hi ha un país que no el tenim descuidat, que és Israel, que Israel, d'una manera o altra, tots els governs hi han anat. Sempre hi ha hagut viatges a Israel. Perquè Israel és un aliat natural nostre. I el turisme continuat, persistent, tossut al Call de Girona ha aconseguit això, ha aconseguit la diferenciació amb ulls israelians i els viatges des d'aquí i la labor diplomàtica que els deia que han fet successius governs. La qüestió és que ara Israel és un aliat potencial important. Ho ha sigut sempre, perquè per dimensions és un país de la població molt semblant a la nostra, és un país amb dificultats diferents que les nostres, molt diferents, però amb dificultats, amb problemes de normalització lingüística. És un país que pot entendre'ns molt fàcilment. El Marroc per dos motius. Primer perquè tenim 300.000 ciutadans procedents del Marroc entre nosaltres, que són catalans per quedar-s'hi. I aquests, encara que molts són berbers i que parlen amazics, però són ciutadans del Marroc i tenen família allà, i això ens fa obrir una llum. El Marroc és un gran destí d'inversions catalanes, d'empreses catalanes, i a més, escoltin, no oblidim mai una norma d'or en política internacional. Sempre s'ha de ser amic del veí del nostre veí. Per tant, amb això quedi ben clar que el Marroc és sempre un aliat nostre, ha de ser un aliat nostre, igual que Israel. Al Mediterrani també hi ha un tercer país que és Turquia, amb el qual també hi hauríem de tenir bones relacions. Turquia. El Mediterrani és molt important per Catalunya, ho ha sigut històricament i ho serà encara més, sobretot amb aquesta processó de vaixells xinesos que l'atravessen d'est a oest. Per tant, el Mediterrani l'hem de mirar globalment i hem de mirar el llevant mediterrani, on hi ha Israel i on hi ha Turquia, i hem de mirar el sud, on hi ha el Marroc. I això és una política exterior que Catalunya ha de tenir-la i ha de tenir aquests paràmetres que els acabo de dir. Després, aquests són els bàsics. Després, és evident que les comunitats catalanes d'Amèrica Llatina i els interessos comercials obliguen a tenir molt bona relació, especialment amb el Brasil i amb Mèxic, també amb Argentina. I és evident també que tenim totes les empreses japoneses principals establertes a la península Ibèrica amb seu a Barcelona. I és evident que els japonesos tenen una gran estima per Catalunya a través de Gaudí, a través de molts detalls gastronòmics i arquitectònics, turístics i fins i tot la nostra resposta quan el terratrèmol, i tsunami posterior de la central nuclear. Tots aquests fets són també una acumulació, un pòsit. El Japó o la Xina són grans socis comercials nostres, però els polítics
són els que he dit abans. Els polítics són Europa, és la Mediterrània i és Nord-amèrica. Aquests són els grans socis polítics. I tenim una bona... Està ben embastat, però falta acabar la feina. Moltes gràcies.